Yeah! Bon dia, family, què tal, com estàs? Benvingut, benvinguda. No te creo. A veure si tindrem sorpreses el dia d'avui, que no ha començat massa bé, eh? Benvingut, benvinguda a una nova aventura, a un nou vlog, a un nou capítol d'aquests presumptes 30 dies fent esport, que de moment no s'està complint gens en absolut. Estava pensant, no? M'he llevat avui amb el pensament aquest de si m'he proposat un objectiu, per què no treballo per aconseguir l'objectiu en si, no? Perquè l'objectiu era doble. Era, per una part, fer 30 blogs, 30 vídeos explicant el meu suposat canvi físic, si és que n'hi havia algun, després de 30 dies fent exercici, caminant més i movent-me una mica i així. I la segona era això, fer vídeos diaris, intentar-los editar el mateix dia. Perdó que no es miri, però estic mirant la carretera. Intentant-los editar el mateix dia i compartir-los el mateix dia, cosa que des d'ahir també ha fallat, perquè estava editant el vídeo, em vaig quedar adormit. No és que no el tingués preparat, sinó que em vaig adormir a l'editar el vídeo i no el vaig penjar. Llavors se m'han acumulat 2 de seguits que no he volgut penjar el mateix dia. Per tant, ara ja no vivim el dia, sinó que vivim amb un dia de diferència, cosa que em permetrà complir una miqueta més aquest segon objectiu d'editar els vídeos amb més calma, amb més paciència. Evidentment, l'estona que hi destino és la mateixa, però no és el mateix poder-hi dedicar estones durant el dia, de dir, bueno, doncs ara poso un trosset d'una cançó, tanco i me'n vaig a fer una altra cosa, que a les 11 de la nit, al sofà, amb una tele, amb una sèrie posada de fons a la tele i així, haver d'editar un vídeo de pressa i corrents perquè el que vull és anar-me'n a dormir. Llavors, això, en principi, ara ja no m'estàs veient avui, sinó que estàs veient el que va passar ahir. Sé que aquest plànol el vaig posar abans d'ahir, però és que m'ha semblat molt bonic. Res, me'n vaig a treballar, volia anar-hi amb bici, se m'ha fet tard, tenia el mallot posat i tot, estava ja a punt de marxar, però se m'ha fet tard. Per 10 minutets no me la vull jugar, no me la vull jugar a arribar tard, i llavors he decidit estar 10 minutets més a casa, fregar els plats i marxar amb cotxe. Res, som-hi, vaig cap a la feina. Avui ens esperen 9 hores de sol i piscina. No sé si algú em sabrà dir si aquest llum que aquí comenci a fer pampallugues el de la temperatura i que aquesta agulla pugi fins al 120 és bo pel cotxe o no, perquè em sembla que no. Ara ja s'ha refredat una mica i ja està tot molt millor, però és que ahir quan vaig arribar a casa feia així com molta olor a refrigerant i vaig obrir el capó i vaig veure que no en tenia. Llavors aquest matí he obert el capó, he posat refrigerant i de fet ho has vist que ha fet pip, ha pitat com que no en tenia, però és que li acabava de posar fins a la línia que toca i mentre anava conduint fa i s'ha posat l'agulla a 120. Mare meva, que no arribo, però bueno, hem arribat. No sé si tornarem o no tornarem a casa, però arribar hem arribat. A més, amb temps, són 1:45, vol dir que tinc 5 minuts per obrir el capó. Ja sé que no es mira en calent, però vull xafardejar, a veure, perquè si s'ha buidat de cop és que hi ha alguna fuga o alguna cosa així. Llavors ja sí que seria l'ocasió fantàstica. De totes les coses dolentes n'hem de treure una de bona, i és que seria el moment meravellós de dir no tinc cotxe, se m'ha trencat el cotxe, he d'anar amb bici sí o sí a treballar cada dia. No seria del tot fantàstic, no, retiro el que he dit, però no estaria bé tampoc, perquè em suposaria diners. Res, el millor seria imaginar que no tinc cotxe i seguir-lo tenint. Doncs mira, no sé si s'aprecia, aquí està buit. Buit. No l'obro perquè està calent, però està buit. Per tant, efectivament, ha perdut
tot el refrigerant, i per això s'ha escalfat. Òbviament, una cosa normal, haurem d'anar normal, no normal que el perdi, sinó normal que s'escalfi. Si no té refrigerant, haurem d'anar al mecànic. Espero que sigui... Això sempre hi ha el dubte, no?, de si és el radiador o és un tub, un manguito, que el manguito val 20 cèntims i el radiador val 4.000 euros, saps? Hi ha una bona diferència entre un i l'altre. Esperem que sigui una simple manguera, que és per on perd el refrigerant. Per favor, vaig a treballar 9 horetes, ens veiem després. Doncs aquest és el plan. Joder, just ara que començo a gravar baixa, però estava a tope. Que per sort he arribat a casa. Per sort, l'he deixat a la porta del mecànic i ja demà li portaré. Però ni m'he canviat de roba. He sortit corrent perquè tenia com moltes ganes d'agafar el cotxe i intentar arribar a casa per oblidar-me ja d'un problema més. Què fas? Què fas tu? Això també és esport, no? Jo gravar-te. Estic construint un sabater. No sé si això compta com a suar, segur. Calories les estic cremant. Heu vist quina camiseta que porta? La porto integrada sempre. Doncs així és com ha quedat. És el típic sabater de l'IKEA que li hem posat una fusteta a sobre perquè sigui una miqueta més bonic.